Més bàsquet, la Lliga ACB està en marxa la segona jornada que conclou avui. A la Fonteta s'enfrontaran l'actual campió de Lliga, el València, contra l'Obradoiro. Tres jugadors mallorquins disputaran aquest partit amb victòria local. Joan Sastre va fer 8 punts i va sumar 16 de valoració. Pedro Llompart també va jugar mig minut amb els locals. Amb els gallecs va jugar un recuperat, Alberto Corbacho, que va sumar 6 punts en 5 minuts. A Saragossa, derrota del Tecniconta contra l'Herbalife Canari. Ni els 6 punts de Sergi García ni els 3 del menorquí Àlex Suárez evitaren la derrota local.